El dia dels joves del 12 d'agost començarà a les 4 amb una disco mòbil i la festa de l'aigua. De nit serà el sopar per al que poden apuntar-se ja a l'aula polivalent de la Casa de la Cultura. Va dirigit a joves entre 14 i 30 anys que estiguen empadronats a la Pobla. S'haurà d'abonar un euro que anirà destinat a una ONG que els mateixos joves triaran a través d'una votació en inscripció. Poden apuntar-se fins el 31 de juliol. Els dies 10 i 11 d'agost s'arreplegaran els tiquets per al sopar a la llar jove.